Gabriel, què és això que tenim al davant? Es tracta d'un gran edifici de caràcter aristocràtic, amb més de 800 metres quadrats de superfície, que queda delimitat per la muralla a la banda oest i pel carrer 2 a la banda est. Com ho sabeu, que és un edifici aristocràtic? Hi ha tres elements que ens indiquen que es tracta d'un edifici aristocràtic. Primer, les dimensions. Segon, l'obertura de la porta. Aquest edifici és l'únic que disposa d'un accés que podem qualificar de privat des de l'exterior. En el moment de la seva construcció es va obrir una poterna a la muralla per permetre un accés individualitzat a l'interior de l'edifici. I això només ho poden permetre les èlits. I tercer, els materials que s'han trobat al seu interior. En el seu interior s'han identificat béns de prestigi, que són aquells elements que només estan a l'abast d'unes determinades classes socials, que són elements que venen a través del comerç, per importació, a través del món grec o món púnic, i que no estan a l'abast de tothom, com poden ser braçalets de pasta de vidre, unguentaris, també de pasta de vidre, alabastres, etc. A més, hi ha tota la qüestió de les ofrenes dels ovicaprins, que en tot aquest espai s'han localitzat més de 100 ofrenes, que són dipositades a sota dels paviments de les cases, quan es construeix l'edifici. O sigui, construeixen l'edifici, quan estan a punt de fer els paviments, dipositen aquests animals com a ofrena fundacional i sempre els situen a costat de les portes, perquè d'aquesta manera simbòlicament estan protegint l'entrada a l'interior de les estances. Entesos, queda clar que és un edifici aristocràtic, però públic o privat? Es tracta d'un edifici privat, a la residència d'una de les famílies que conformen les èlits de la ciutat. Com ho saps? Perquè tot el que tu trobaries en una casa a petita escala, aquí ho trobes a l'engròs. La casa íbera tradicional disposa de 30-40 metres quadrats de superfície i d'un o dos espais. En canvi, ens trobem amb un gran edifici que consta de més de 30 àmbits que s'estructuren a l'entorn d'un gran pati i que concentren totes aquelles funcions necessàries per al funcionament d'un edifici d'aquestes característiques. Tenim un espai més residencial i dormitori, un espai d'emmagatzematge, transformació i elaboració d'aliments, una zona de taller i de manufactura metal·lúrgica i després també tenim el gran espai de representació gentilícia de la família, de l'èlit, que es troba a l'angle nord-oest de l'edifici, al costat de la muralla.